I el consell de la setmana és... estiraments estàtics. Un estirament és l'acció d'allongar conscientment la musculatura del nostre cos. Actualment, es recomana estirar abans i després de l'activitat física, però sense abusar. El consell d'avui està dedicat als estiraments que s'han de realitzar després de l'activitat física. Estiraments estàtics, de relaxació o de tornada a la calma. Què són? Són estiraments sense moviment que busquen recuperar l'amplitud funcional del rang de moviment de les articulacions. Quan es recomana realitzar-los? Al finalitzar l'entrenament o la competició i sempre que no hi hagi molèsties ni lesions. En casos de crujiments aguts o ruptures fibrilars estan contraindicats perquè estirant es dificulta la cicatrització dels teixits afectats. Per a què serveixen? Alliberen tensions i endrecen les fibres musculars. Això facilita la circulació de la sang i accelera el procés de regeneració. En excés, no són beneficiosos, ja que quan el múscul s'enloca, perd capacitat d'exercir força. S'ha de buscar l'equilibri i estirar només fins a recuperar el moviment articular necessari. Consells per la realització. 1. Estireu sense moviment, en parat. 2. Seguiu un ordre ascendent o descendent com a estratègia per a no oblidar-vos cap múscul. 3. Els moviments els heu de fer suaument i de manera relaxada. 4. Perllongueu-los en el temps un mínim de 20 segons per estirament. 5. No arribeu mai al llindar del dolor ni sobrepasseu l'amplitud articular que requereixi la pràctica del vostre esport. 6. En cas de possible lesió muscular o tendinosa, no estireu la zona afectada. 7. Després d'un entrenament o d'una competició intensa, espereu a que baixin els nivells d'estrès del múscul abans d'estirar-lo. I 8. No feu aquests estiraments abans de la pràctica esportiva. Un consell preventiu per evitar futurs desenganys.